Al plenari municipal d'octubre d'Horta-Guinardó, el grup del Partit Popular va fer un prec al govern perquè s'estudiï la implantació d'una limitació de velocitat a 30 km/h al carril bus de baixada de l'Avinguda de la Mare de Déu de Montserrat. Els darrers mesos s'han produït diversos accidents en aquest tram, el més greu el del passat dia 6 de setembre, en el qual va morir una noia de 37 anys atropellada per un bus de la línia 32. El tram que va des del carrer de Cartagena fins a Periodistes, l'Avinguda Mare de Déu de Montserrat, té 2 carrils de pujada i un de baixada exclusiu per a busos i taxis. El govern s'ha compromès a estudiar la proposta, però entre els veïns les opinions són diverses. Lo tienen que hacer porque veo muchos accidentes, ha habido muchos accidentes y 8 días antes de este accidente había pasado otro ahí arriba. 2 persones més, amb el seu moment, les vaig haver d'agafar de la jaqueta perquè anaven i baixava el bus. Jo crec que si la gent és conscient de respectar els semàfors, no fa falta. Quan més ràpids vagin els autobusos a Barcelona, més de pressa hi ha circulació.